En primer lloc, donar l'enhorabona, felicitar a tot el comitè organitzador d'aquestes jornades sobre turisme intel·ligent, organitzat al campus de Gandia per part de la Universitat Politècnica de València. Pense que és molt important parlar del turisme intel·ligent perquè va molt lligat a la gestió dels territoris intel·ligents, la tecnologia al servei de les empreses i de les persones per tal de millorar la gestió del seu dia a dia. Ja no viatgem igual, el viatge comença davant la pantalla d'un ordinador, continua després consultant informació en fòrums a través d'internet, continuem una vegada en el lloc escollit amb el mòbil d'última generació a la mà, amb els QRs, amb Big Data, etc. No comprem igual, no ens inspirem igual i, per tant, tot ha canviat. També les administracions, en aquest cas la Mancomunitat de Municipis de la Safor, és conscient d'aquests canvis i de les noves necessitats per a potenciar encara més si cap el turisme a la comarca de la Safor. En aquest sentit, nosaltres ja en la primera edició, la primera anualitat del Pla de Dinamització i Governança Turística, vam tindre oportunitat, a més de crear la marca de Safor Turisme, de volcar-la a les xarxes socials perquè tothom conega què és el que ofereix aquesta comarca, evidentment, a més del que són les seues potencialitats, del que és Gandia, del que és Oliva, del que és Tavernes de la Valldigna, del que és Xeraco, la resta de comarca. Tenim molt a dir, tenim molt a oferir i aquest és el nostre objectiu, posicionar també la comarca no sols com un indret de sol i platja, sinó de molt més, de patrimoni, de cultura, de gastronomia. Per tant, és molt important parlar d'aixòs nous ítems que van a marcar el turisme intel·ligent, governança, sostenibilitat, innovació, connectivitat, aplicacions i solucions informàtiques que són peces clau d'un tauler on guanyen les destinacions turístiques. Ahí és on ha d'estar la Mancomunitat de Municipis de la Safor.